Hola, amants de l'art digital. MyBody és una exploració de la identitat humana partint de l'observació del cos, del propi cos. Comença amb un mapa conceptual que representa una dona nua, les parts del cos de la qual estan etiquetades i es poden activar. Cada clic ens porta a un text on es reflexiona sobre moments viscuts en relació a aquesta part del cos. Alguns textos parlen de la infantesa i s'adverteix un desconeixement del cos i un desig de neutralitat. En d'altres, com quan parla del naixement dels pits, l'autora esdevé conscient de la seva feminitat. L'obra de Jackson és un hipertext amb el cos com a mapa de la narració, mapa històric sobre el qual es van sedimentant els records, cicatrius, tatuatges, fragments de vida associats i evocats per l'observació curiosa i detinguda de les parts d'aquest cos fragmentat en diferents territoris, etc. Aquest cos és un diagrama bidimensional que té, però, moltes capes. Esdevé l'índex de diversos fragments de text, l'origen i el destí als quals retorna el lector. És, doncs, la porta d'entrada a l'interior del cos. La imatge és l'exterior, la superfície, i el text ens ofereix un recorregut per un espai interior en simbiosi íntima amb la superfície, però amb múltiples nivells i recorreguts interns. En inspeccionar el codi HTML de l'obra, accedim a una tercera capa textual subjacent que orquestra totes les altres. S'observa que l'hipertext està format pels fragments enllaçats a les etiquetes de les parts del cos que van component recorreguts alternatius de lectura. Hi ha espai, però, per al descobriment d'una cosa inesperada. Fins i tot hi ha un membre fantasma. El joc que es proposa al lector no es basa exclusivament en la revelació exhibicionista de records íntims, sinó, més aviat, en un joc de miralls que ens convida a establir les semblances amb els nostres propis records del cos. Només hi ha una part del cos que no té les seves corresponents etiquetes en el diagrama, el cap. Tanmateix, sí que conté enllaços. En aquest cas, la territorialització del cos implica la desterritorialització de la cara, seguint la metàfora elaborada per Deleuze i Guattari a Mil Plató. La imatge de l'autora mira de front, paper i llapis en mà, disposada a dibuixar allò que veu. Aquest retorn de la mirada converteix el lector espectador també en objecte d'escrutini. Es tracta de la representació de l'interior d'un cos imaginat i l'escriptura hipertextual és el mètode per abordar el seu coneixement. Els records associats al cos se centren en la infantesa i l'adolescència, etapa en què encara no som del tot conscients de les restriccions socials en relació al cos. El leitmotiv que va donant coherència als fragments del text és l'aprenentatge progressiu de les tècniques de dibuix per aconseguir atrapar amb un paper i un llapis els contorns i les formes de les parts del cos. L'obra de Jackson transpira rebel·lia i autoafirmació. Només s'entreveu un moment malenconiós, quan afirma que cada vegada ens anem assemblant més i més als objectes inanimats fins que ens convertim en un d'aquests objectes.